Continuen declarant davant el jutge 4 dels 9 detinguts en l'operació contra la presumpta trama de corrupció a la policia local de Palma. Avui de matí han passat a disposició judicial després que el magistrat decretés presó provisional per als 5 detinguts restants. Bon vespre, l'Ajuntament de Palma canviarà l'estructura del govern municipal per tenir un major control dels agents. La regidoria de Seguretat Ciutadana assumirà la gestió del Departament de Recursos Humans del cos de policia, una competència que tenia fins ara funció pública. El batlle José Illa ha mostrat avui el seu desig que es descobresquin els culpables per depurar responsabilitats i recuperar, ha dit, el bon nom de la policia local. Sindicats i IBSalut firmen l'acord sobre la carrera professional que permet desactivar la vaga a la sanitat pública. A partir del 2016, el suplement es reconeixerà per primera vegada a més de 4.000 treballadors sanitaris. Començarà amb un 25% i un 50% a partir del 2017. L'any 2018, tots cobraran el 95%. A canvi, però, s'ajorna el pagament de la paga extra pendent del 2012. El Consell d'Administració del Palau de Congressos de Palma ha iniciat avui els tràmits per anul·lar l'adjudicació del recinte a l'empresa hotelera Barceló. La primera passa ha estat demanar a l'advocacia de la comunitat que defineixi com s'ha d'anul·lar el concurs jurídicament. El Consell de Mallorca no importarà més residus i dia 30 de novembre arribarà el darrer vaixell amb fems per ser incinerats a la planta de Son Reus. Amb aquest acord s'evitarà l'entrada de 120.000 tones. La consellera Sandra Espeja assegura que no s'haurà de pagar cap indemnització ni augmentar les taxes al 2017. Balears és la comunitat amb més mobilitat laboral per estades menors a un any. Per estades més llargues, entre 3 i 5 anys, els balears se situen en la quarta posició. Dels 80.000 espanyols que l'any 2014 van decidir anar-se'n a l'estranger, la meitat ho va fer algun país de la Unió Europea. Del 2007, coincidint amb l'inici de la crisi, al 2014, la xifra de persones que han decidit emigrar s'ha triplicat. Atent d'esports, bon vespre. El futbol sala de les Illes Balears està d'enhorabona. Per primera vegada en la història, un equip de la nostra comunitat s'ha convertit en semifinalista de la Copa del Rei. És el Palma Futsal. Un gol de Pizarro, quan faltaven 36 segons per al final, va servir per guanyar ahir vespre a la pista del millor equip del món, el Movistar Inter. La fita serà recordada durant anys. Avui de matí encara durava l'alegria a l'arribada a l'aeroport de Sant Joan. Demà sabrem quin serà el rival a semifinals. Al Mallorca també hi ha alegria. Les quatre jornades sense perdre han canviat la cara a l'equip. Avui no han entrenat ni Biel Company ni Joan Oriol amb molèsties i Moutinho ha seguit fent feina al marge del grup i té molt complicat jugar diumenge contra el Leganés. A primera la notícia són els dos partits de sanció imposats pel comitè de competició a Mascherano, és a dir, podrà jugar contra el Real Madrid.